Centenars de quilos de pólvora esclataran esta nit en tot el carrer Major de Paterna en un dels seus actes més emblemàtics, el de l'acordar. Però este any és decisiu perquè el Parlament Europeu vol regular certs elements pirotècnics que fan d'este acte un dels més espectaculars de tota la Comunitat Valenciana. Però polèmiques a banda, Paterna avui brillarà gràcies a la llum i al color de l'acordar. Millor que vostè per a dir-nos que l'acordar és un espectacle pirotècnic segur. A veure, l'acordar és un espectacle únic el que se fa en Paterna i així s'agarren totes les medides de seguretat que puguen haver i les que no puguen haver. En pirotècnia sempre n'hi ha un risc, però que així el que fem és intentar controlar tota la seguretat possible perquè cada any se pugui celebrar dins del risc que n'hi ha en el que és un acordat de la magnitud de tirar 60.000 coets en 20 i tants minuts. A vostè li causa alguna emoció l'espectacle este de l'acordar o vostè ja té la pell curtida? Bueno, jo tinc la pell curtida, però jo cada any vinc així. Jo fa més de 30 anys i així he passat estos anys i he estat dins de l'acordar per experimentar el sentiment d'ells. He estat observant, he estat mirant el coet, com se comporta, i el que hem anat és anant treballant per enmig dels anys, hem anat mirant que les coses perfeccionant-les. O sigui que davant del Parlament Europeu l'acordar se va defendre com se té que defendre i a més serà un èxit aquesta defensa, pensa vostè? Bueno, anem a veure, el Parlament Europeu el que no pot pensar són les tradicions i la cultura de la nostra terra i així en València, els cordaes, els passacarrers, tot les mascletaes, els castells, les entrades de professor, les comunions, els batejos, tot el que se sentim en València, que tot se celebra, l'alegria la celebrem en el foc, en la música i en el menjar. I entonces és una cultura que portem dels nostres antepassats i que el que volem és que aquesta cultura ens la deixen mantindre. I l'anem a defendre en totes les possibilitats que n'hi hagin legalment. Per a veure una gran festa de la Comunitat Valenciana i a més que té molt de renom i la famosa acordar de Paterna i per tant anem a participar per a mantenir les tradicions i sobretot per a dur endavant de cap al futur una festa molt important que com se veu aporta no sols molta gent sinó un gran espectacle, en aquest cas pirotècnic a través dels coets i de les femelles i per tant anem a participar en la mateixa. Una cosa, m'imagino que l'acordar d'avui serà una prova de foc i mai millor dit a l'hora de defendre-la en Brussel·les. Efectivament, ja estiguem defendent-la i anem a seguir defendent-la en Madrid i en Brussel·les per a que realment no hi hagi cap problema, no tinga cap obstacle per a que se pugui celebrar, igual que des dels temps immemorials, tant este espectacle pirotècnic com altres tan arraigats en la Comunitat Valenciana puguem seguir-nos fent. I aquest és el gran objectiu. Encara està a temps de tirar-se enrere, està segur del que va fer? No, jo crec que anem a participar, que per això hem vingut i anem a disfrutar de l'acordar. Senyor Damià, m'explica quants anys porta vostè participant de l'acordar de Paterna? En l'acordar de Paterna jo porto des de l'any 48. 48 anys? En l'any 48. En l'any 48? En l'any 48 participant en ella. I coeter major de l'any 74. Però això no vol dir res, que jo soc uno de Paterna. Jo no vull que me diguen que soc més que un altre. Soc un tirador, soc un paternero, soc un home que sent el foc, la passió per al poble. I totes aquestes coses m'han fet així i volen que sigui jo el coeter major. Cada 3 anys fan votacions i sempre me trauen a mi. I jo ja no puc ser, ja no vull, però tinc que ser perquè volen, és que no volen que me'n vagi, perquè jo es dono calor i es dono passió. Jo es faig moltes coses per a que tinguin aquesta passió i es parla d'una manera
com si jo estiguera dins, en companyia d'ells. I això és el que a ells es fa sentir-se paterners. I una altra cosa, que si no fora per el poble, la il·lusió i la passió que sent per l'acordar no voldria res. El poble, perquè és el poble el que ho sent. Perquè quan va per ahir, està on estiga i li pregunta, tu d'on eres? Jo de Paterna, em fan la millor corda d'Espanya. I entonces ells, primer hasta el 1880, ficava caenes jo en els caixons, perquè s'emportaven els caixons a fer-les recordades. Però és tant la passió que els ha inculcat i els ha dit i els ha fet que a un timor ara ja no porten ni caenes. Ara cada un ho fa millor que jo, perquè ho fa millor que jo. Ara, no vull que alardes, sempre els ho dic. No vull ningú alarde, no vull que ningú diga no, jo porto 40 anys, 50 anys, i home, no. Els coets no pregunten els anys que portes ni el que és i el que has de fer. Tu el que has de fer és dudar que no saps. I dudar que no saps és quan te ho faràs millor. Per no fer-se el valent. No fer-se el valent, sinó dudar que no sap. I val la pena néixer per entrar en la corda de Paterna. Lorenzo, com te sents després de l'acordar? Pues estem contents perquè, segons sàpiga, fins al moment no n'hi ha hagut ferits en aquesta corda. L'acordar està molt ben tirat. Tot el món diu que ha sigut una corda en el seu temps, han sigut crec que 25 minuts, que és el que té que tindre una corda entre 22 i 25 minuts, foc en tot el carrer Major i tot el món ha disfrutat, espectadors i tiradors, i que jo sàpiga tot ha eixit perfecte. Per tant, seguirem avant en la nostra corda, lluitant per ella perquè fem un espectacle que agrada a tots i que a més és un espectacle que té molt controlat tot el risc. Lorenzo, no t'has pogut sentir agobiat en algun moment de la corda? Debuta l'uniforme, debuta el foc, la pólvora, el soroll, les altes temperatures? La emoció que sentixes quan estàs dins i el treball d'anar tirant dels coets i dur el temps que té que dur, la corda no te permeteix ni tindre calor ni fred. Estàs disfrutant i com el rest dels tiradors vull felicitar-los a tots perquè han fet una boníssima corda i crec que aquesta corda ha sigut per a recordar en el moment, a més, més difícil que estem passant. Per tant, la meva enhorabona a tots i el meu desig que siga avant aquesta corda per molts anys. L'última pregunta, ha sigut aquesta corda una prova de foc i mai millor dit de cara al Parlament Europeu? Desde luego que sí, desde luego. Nosaltres volíem fer una bona corda i volíem tindre aquestes mesures alternatives. Si passava alguna cosa podia parar-se la corda, però com ha sigut visible no ha passat res i tot ha seguit avant i hem tingut tots una boníssima corda. Contamos, després de l'acordar, uno o una, com es sent? Pues se llibera moltíssima energia i tots els nervis se passen i ara pensant que no és que ha passat res, buscar els companys i buscar que tot... Crec que ha anat molt bé, jo des del racó estava molt bé, molt de fungui per el vent, però jo penso que ha anat molt bé. Jo és la primera vegada que la presència he tingut un poc de por, jo crec que és normal, però una persona experimentada com tu sent nervis abans de començar l'acordar, se sent encara por, emoció? Més emoció que por, jo crec que la por és, no sé, jo crec que ens diuen que som un poquet inconscients, no sé. De tota manera, jo entro en gent que entra molt sa i me trobo molt recolzada i si t'esgobies te retires i no passa res, no? Això tampoc és un examen, no? Però una persona que estiga dins de l'acordar amb este uniforme, amb tota la calor, les altes temperatures que es poden arribar a alcançar en el carrer Major de Paterna, uno no s'arriba a agobiar? Jo, enguany, és de veres que m'he esgobiat una miqueta, però per el fum, per el calor, no. És que és algo que una volta entres ja és una dinàmica que no te planteges si tens calor, és que no... L'acordar enganxa? Sí, jo és el quart any, l'any passat vaig deixar d'entrar per un problema familiar i sí que enganxa. Enganxa la pólvora, enganxa el foc i enganxa l'acordar del teu poble.